Potser aplaudim, Coi, 47 segons per pujar, A més que això costa, perquè n'hi ha que tenen molta concentració. No, nena. N'hi ha que esperar-se a que toque la música perfecta per pujar. Jo per una altra. Ai. Ara, se farà qui pujar? Se farà qui pujar? Pujar el nostre amiguet Catalí? Pujar el nostre cosí Catalí? Mira, mira, mira! Vemos hoy. A la mami! Mira, mira! A veure, qui puja ara? Qui puja ara, Martí? Molt bé, va, ara veurem. Ara quan puja l'aplaudim. Mira-lo! Sí, ese! Aplaudim! Mira que bé puja. Tu un dia pujaràs igual que ella? Ara anirem a obrir la màquina i xocarem, vale? Mira, mira que està ahí.